una mica non ricorda que posés que surten en casament potencials per a l'aparcament. L'any passat vam optar per poder començar un pla de barris aquest any a la Maurina, que és una actuació molt important per a la ciutat, perquè hem considerat, a través del que marca la llei de pla de barris, quin era el barri més òptim per poder accedir, que se'ns concedís aquests ajuts conjunts entre la Generalitat i l'Ajuntament. Per tant, nosaltres vèiem que la Maurina era un barri que s'havia de fer un nou creixement, un nou impuls de cara a la ciutat de Terrassa del segle XXI. I quasi que annexar-se més cap al centre de la ciutat, que s'integri la ciutat, però que ell mateix també s'integri en els diferents aspectes que té el barri. Per exemple, que la part del nord, que hi ha més pisos, doncs quedi més integrada al sud. Nosaltres apostem en aquest pla de barris per fer una gran actuació en la plaça de la Maurina, creant un nou equipament que seria més de centralitat del barri. Urbanitzarem una sèrie de carrers dintre la Maurina, però també en connexió amb els barris de l'entorn, sobretot Can Aurell, per donar-li aquesta continuïtat cap a la ciutat del centre. Nosaltres el que volem, doncs, és que la Maurina pugui aprofitar aquesta oportunitat d'acollir-se a un pla de barris i que en tregui un benefici que jo crec que s'ho mereix, que realment és un barri que s'ho mereix. De moment, l'actitud dels ciutadans de la Maurina ha sigut exemplar, o sigui, han participat en tots els tallers preparatoris del pla de barris, les entitats s'hi han volcat realment. Nosaltres demanem que segueixi la col·laboració aquests 4 anys, que ara ja ens hi posem a treballar en sèrio. Aquest pla de barris és un projecte que compta molt amb la participació de les persones, que defineix al principi totes les actuacions. Volem redinamitzar el que són les comunitats de veïns, aprofitant el tema d'ajuts a la rehabilitació d'elements comuns als habitatges, aprofitant també per readequar les xarxes d'aigua, d'electricitat, etc. I això vol dir millorar la qualitat de vida, la imatge de l'entorn urbà, que gràcies a la intervenció urbanística, a la circulació pels carrers, tant pels vianants i sobretot pels vianants, com per als cotxes, sigui fluida. L'eix comercial del carrer Núria es vegi renovat urbanísticament, també un objectiu que perseguim, el de la cohesió social, el de l'intercanvi i de la confiança, la millora de l'entorn dels pisos d'habitatge perquè les persones puguin estar més a l'aire lliure, es puguin relacionar millor, millorar les voreres i també millorar l'enllumenat, el que és el paviment, etc. I ens agradaria molt, doncs, això, demanar la participació de tots els habitants de la Maurina i del resta, evidentment, de ciutadans de la ciutat que també s'hi vulguin apuntar i ajudar-nos a tirar endavant un projecte que nosaltres considerem que és molt ambiciós i molt favorable per la ciutat.